hem passat de tindre 60-70 camions més o menys cada dia, entre migdia i nit, que és el que venien a parar, menjar o dormir, a tindre 3, 4, 5 camions diaris. Si fiem 40-45 menús al migdia, doncs ara són 10. Aquí el rentador de... Pues no sé, fèiem una mitja de 30-40 camions al dia, entre camions i cisternes, i esta setmana, del que portem de setmana, pues estem fent 2 camions al dia, ahir mateix no hem fet res, avui hem fet 3 cisternes. Aparcaments mig buits, 0 esperes, màquines aturades i una excessiva i a la vegada preocupant calma. Una de les conseqüències del desviament obligatori dels vehicles pesants de l'N340 a l'AP7 ha sigut la baixada dràstica de l'activitat dels negocis a peu de la Nacional, que fins aquest diumenge vivien en part del pas dels camions. Restaurants, benzineres, rentadors, tallers, aparcaments, molts dels quals oberts les 24 hores per donar un servei continu als transportistes i que ara estan abocats a reestructurar l'activitat. De moment n'hi ha que han optat per reduir l'horari, però no descarten haver d'acabar baixant la persiana. Quina serà la solució a llarg plaç? No ho sé. A curt plaç, tots els negocis d'aquí estem una mica emprenyats. Gent que estava oberta per les nits avui tanca, gent que estava oberta 24 hores avui tanca. Quin serà el resultat? Reciclatge, suposo que reciclatge. El pàrquing de moment seguirà abierto, però si sigue així segurament van a cerrar. Si continua així, pues, de malgrat els treballadors que tinc s'anirà al carrer i si no, pues, tancarem portes i anirem tots cap a casa. Estan d'acord en cercar una solució a l'N340, però creuen que l'autopista no pot absorbir el volum de vehicles que fins ara circulaven per la Nacional. Lamenten haver-se quedat literalment penjats, sense alternatives i amb poca flexibilitat a l'hora de permetre als transportistes desviar-se de l'accés més proper a l'autopista. Dissabte a les 7 del vespre a Amposta, la plataforma que reclama la gratuïtat de l'AP7 ha convocat els veïns a tallar de nou la Nacional, en la primera protesta després de la mesura. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, ha anunciat aquesta setmana la intenció d'aplicar la vinyeta a aquesta legislatura.